Llibre, com dic, és un resum, una visió general, millor dit, de tota la història dels jueus a la Seu d'Urgell. Començant pel primer que trobo, que és un Simó prestador, que ja hi és allà fent préstecs el 1255, el qual vol dir que ja hi era de fer algun temps. I aquests jueus sempre van estar sota la protecció del bisbe, que era el que els donava uns privilegis per poder estar, per poder fer. O sigui que parteixo d'aquest primer moment. Aleshores, a continuació, busco altres famílies del 1300, que n'hi ha una que es diuen Borgunyó, que vol dir que venien de la Borgonya, perquè de França els van expulsar. I llavors venen cap aquí. O sigui, centro en unes quantes famílies per anar seguint la seva història, fins a un moment que és molt gros per ells i per tota la població, que és la Pesta Negra. 1348 representa el final d'una etapa molt bona per la ciutat i naturalment doncs, també pels jueus. Em centro en unes altres famílies, sobretot la del B2, que suposo que era el rabí, perquè té una biblioteca fantàstica, una biblioteca rabínica, i a casa seva devia ser la primera sinagoga de la Seu. Després hi ha una altra família que m'hi centro molt, també els Maseres, que deuen venir d'un poble de la Llenguadoc que es diu Masier, suposo, i aquests també és una família molt important que dura fins al 1400. Són aquestes famílies, doncs, les més importants. A més, tinc un estudi també sobre els metges. Com és que a la Seu hi ha un moment que hi ha 3 metges jueus? Un segon.